morena hechicera, de rostro agraciado. No us hi funciona malament l'ordinador. Soc Víctor Bon Muerte. Escolta, ets molt mullidita, ets molt confortable. Home, clar. Per què els tios som tan poc originals i som tan fantasmes? A veure, Carme, explàia-te. Oh, jo crec que esteu amb el peu canviat. Sí, molt a gust, oi? És com un llit d'aigua. Anava a dir una vegada que la saliva no la poso jo, però això no ho dic. Mira, me quedo con tu cara y sé dónde vives, chaval, ¿vale? Te voy a dar un beso, Miguelín. Hombre, muchas porque gracias. te debo tantas. Gracias. Qué besucón que me ha venido el senyor. Sí, tens una mirada, igual que tens una mirada molt riallera, com ara mateix, fa un moment posaves una cara que fotia un susto. Què li fa més por a Celestino Corbacho? Perdre la majoria absoluta a l'Hospitalet o quedar-se tancat amb un ascensor 7 hores amb la Cebes i el Zaplana? Cuidadín. Cuidadín. No, lo segon. Em vaig trobar amb un company allò de tripleta i em diu aquí te llaman el señor del látigo. Remiro, té unes dents rares, Ya, pero si no eres feliz en tu matrimonio, nos la podemos cargar. Hombre, don Arturo. No, no, yo por un amigo hago lo que sea. Però oi, si t'expliqués tota la meva de coses que fem. L'alcalde de Barcelona sap quan costa la vaca amb la qual es fa la llet per fer un tallat? És que a mi m'agrada el te amb llimona, llavors vaig malament amb el preu de la llet. Però fixa't bé, el Cerdà va voler fer una ciutat completament diferent perquè va estudiar quins eren els errors que s'havien comès aquí. Coño, rinde-le honores con bandera. La teva dona ja ho sap, no? Això és una demostració, És una demostració, Vull aclarir, això és una demostració. Al cinema es fan coses més grosses. Sabes que hablar de mí es una cosa que no me desagrada. Tampoco te gusta, Tampoco me gusta, pero no me desagrada. Això... Ensuma, si és que això és un bé de Déu, fill. Home, magnífic. El artista se calla, obedece y hay un señor que le lleva todo. Y aquel señor té que veure sempre amb una discogràfica. Mi jefe se tiene que ir a Miami o no sé què tenir i necessita ponerse Botox. I vaig aconseguir un doctor que li va posar Botox a res. L'esquerra és veritat que també a vegades penca molt i pensa poc, a vegades pensa massa i no fa tant. Tu me acostumbraste a todas esas cosas y tú me enseñaste que son maravillosas. Moltes gràcies. Gràcies, Miquel. Gracias, el tema. Oye, Miguelín, pues... Quedamos ya y nos vamos juntos, si le parece al señor. Nos vamos juntos, pero hazme caso. Tu mujer te va a complicar la vida, coño. Pues la y tu matamos. suegro te va a complicar la vida, porque tú eres una gran persona. Gracias, tú eres don Arturo. adorable, encantador. Gracias, y tu don mujer Arturo. no va a querer que vengas a vivir conmigo. Pero si no se lo decimos, ella que sabe dónde estoy yo. Va, vale, no le preocupas mucho. ¡Nah! Pues entonces, ¿qué? ¡Hacer puñetas! ¡Vámonos! ¡Vámonos, Venga, Miguelín! ¡Vámonos, señor! ¡Vámonos, hombre! ¡Vámonos ya! Ven, quiéreme con frenesí, sí, ven adorada del alma.